Benvinguts al Friki Online càpsula 331. Ens anem a una novetat d'Estivern, que és ni més ni menys que Ted, un bitxo raro. Ted, un bitxo raro, amb tapa tova i amb aquestes guardes que, com veiem, si les obrim del tot, ens fan una il·lustració completa d'aquest Ted corretejant per la ciutat. De què va i què és Ted, un bitxo raro? Ted, un bitxo raro, és una obra d'Emil Gleason, una autora belgo-mexicana que ho ha petat amb aquest àlbum Angulem el 2019 com a àlbum revelació, com a autora revelació. Aquí ens el porta Estiberri, molt ben editat. De què va i què és Ted, un bitxo raro? Ted, un bitxo raro es basa en l'alter ego del germà de l'autora, un alter ego amb Asperger, i que ella converteix en un personatge de còmic. No és una història biogràfica, ni molt menys, és una fabulació completa utilitzant aquest personatge que aquí veurem com acaba molt, molt malament, però allà ja ens diu en la seva biografia que el seu germà està molt bé i que no hi té res a veure amb moltes de les coses que ens trobarem aquí, però sí que l'utilitza com a model. Aquest protagonista, Ted, ell treballa en una biblioteca i té Asperger i està tot el dia contant coses i té un món interior molt diferent del que l'envolta. A partir de certes circumstàncies té que tornar amb la seva família i es anirà embolicant la cosa. Una història que comença amb molt d'humor però amb molta tragèdia. També barreja l'humor, un humor divertit des del seu punt de vista, a més, on veiem com ell veu el món amb una ironia que ell no té, però que el lector sí que rep. Anant portant aquest ambient d'humor cap a uns moviments molt més dramàtics, cap a on ens acabarà la història. Però sempre sense perdre aquest punt d'humor. El dibuix és molt divertit, és molt underground, podríem dir. Ens recorda una mica el Juan Jarabaca de Mediavilla, que per cert publicarà el Víbora aviat. I és aquest dibuix molt d'Anderson, que a més es va deformant, en mida que es va deformant la història. Diàlegs sorprenents i un còmic que enganxa i que jo crec que ens ho passarem molt bé. Ted, un bitxo raro, Estiberri, salut i a llegir còmics.